Tinc una canonada de coure, però n'hi passa aigua, i la vull anul·lar. Primer netejo una mica la pols del tub, i tot seguit el serro amb la serra de metall, intentant que el tall quedi el més recte possible. Netejo bé la zona amb un freguer metàl·lic, per treure impureses de la canonada. Ara he de col·locar una espècie de tap que té una forma similar a la d'un didal, on la canonada es posa dins del tap. Com es pot veure, aquest tap entra just en la canonada. Utilitzaré el que se'n diu soldadura en fred, que bàsicament és posar-hi una massa. La que jo he comprat ve separada en dos pots, que quan es barregen es produeix la reacció per crear la massa de la soldadura freda. Segons les instruccions, tenim 40 minuts per poder realitzar la barreja. Per acabar, col·loco la massa al voltant del tub i el tap, cobrint bé tota la zona. Segons les instruccions, s'ha de deixar 12 hores de repòs perquè quedi tot ben enllestit, però jo prefereixo deixar-ne 24. La massa ja ha solidificat i no hi ha cap pèrdua d'aigua.